normalment vinc amb el meu pare a fer les competicions i la meva mare, i més o menys fa uns 5 anys que vinc aquí a fer la Copa Osona i estic encantat perquè és una competició que m'agrada molt. Jo molts des de petita, molt petita. Vaig començar amb el cel 2015 o així. El que passa és que m'he ficat en sèrio fa dos o un de fet. He vingut amb el meu pare i el meu germà. El meu germà fa una categoria més alta i està allà darrere. I ha vingut per ajudar-me també avui. El trial m'agrada molt, fa més o menys 3 o 4 anys i vinc sempre amb el meu pare i la meva mare. Fa cap a 3 anys que faig trial, vinc amb el meu pare i la meva mare i a disfrutar de la competició. Jo tinc 9 anys i faig trial des dels 5 anys. A mi m'agrada el trial perquè jo crec que és un esport molt individual i també jo crec que també tu passaries molt bé. Fa 3 anys que faig trial i vinc amb els meus amics, el Joan, el César, el Pol, el Roc i l'Arnau. Nosaltres som de Cambrils i l'escola es diu dels Esquirols. Soy de Requena, València. Y estoy aquí porque me gustan las carreras. Llevo haciendo trial desde los 3 años. ¡Viva la carrera!